literatura que han canviat tant en aquests últims anys que jo no hi era, i la manera més fàcil era, com que el coneixia, doncs fer contes. Em vaig passar. El mundo de los negocios es un mundo complejo. Cuando las cosas van bien, pues todo de maravilla y muchas celebraciones. Cuando van mal, las trabanquetes. Escrit d'aquesta manera, doncs, el que fa és simplificar la lectura, partir amb el discurs per les pauses naturals que té, i això ens ajuda a fer del llibre doncs, que sigui més entenedor. Una capacitat d'escriure. Llavors vam venir a viure aquí a Catalunya i bueno, jo al col·legi tenia més interès per les matèries de ciència que per les matèries... Com era un llibre? Si ho fas en una frase, sí. 30 segons. El equívoco. El Evangelio según Judas de Nazaret. Es planteja... Que vaig anar a veure aquest quadre que em fascina, tot i haver-hi tropecientas mil persones per allà, que és com un riu que t'aporta. El Mujica Lainez o no sé, del Matilde Sensi, que te posen en mons que realment quan estàs llegint estàs capficat amb el que t'està. Jo soc un escriptor, diguem-ne, completament... El suport de la gent de Calella Marxa. Poden semblar llibres contradictoris perquè mitologia catalana el que procuro... Com fem també aquí, publicar un llibre és una cosa molt complicada. Jo m'he dedicat també a fer d'editor durant molts anys i sempre m'ha fet molta mandra perseguir els editors. Sempre. Un lloc on passar-m'ho molt bé escrivint guions, em vaig trobar que el que em demanava era que imaginés productes televisius des de la perspectiva de producció, de recursos. Jo m'inicio en això i em sembla molt emocionant i molt interessant. Bé, jo no puc dir quan vaig començar a interessar-me per l'Àlex. O d'una de sola. I bé, jo vaig estudiar Filologia Catalana, estic molt satisfeta d'haver-ho estudiat.